ve molt de gust començar la temporada anant al Poliorama a veure André i Doreen, una parella de gent gran que s'estima i que la malaltia d'Alzheimer els hi dona un cop per l'esquena molt dur i una mica com se'n surten, i sé que aquesta història carregada d'humor i de tendresa és possible que ens enamori. Venen molt pocs dies a Barcelona, només fins al dia 19, i jo tinc ganes d'anar a veure això. Jo recomanaria molt La psicosi de les 4:48 de Sarah Kane, perquè és un text que no s'ha estrenat aquí, una autora gairebé desconeguda aquí, que a mi m'apassiona. Serà un text molt dur sobre la depressió, suïcidi, etc., però molt recomanable. Gustos, jo escolliria la de Hoffe Schäfer, la Barbarians, que és la primera part d'una trilogia que ha fet sobre l'amor i que presenta el Mercat de les Flors, perquè és una dansa molt física, molt contundent, que a més sempre té un missatge darrere molt potent i que penso que pot agradar a tot tipus de públic. Público, de Lorca Rigola, al Nacional al desembre. Parla de l'homosexualitat, que no es va estrenar fins 50 anys després de que la va escriure, i a més Rigola promès que canviarà l'estructura de la Sala Gran del Nacional i ja per això val la pena.